Pasqual, què soparàs? Deixa'm un moment, home, que està... Ja estem. Catalans, aquest cap de setmana, llegint el diari, m'han cridat l'atenció dues coses. Primera, que el Felipe González va venir a Barcelona per fer campanya electoral. Indignant. Sí, senyor, indignant. Perquè aquest tio no s'havia jubilat, ja. Home, és que mira, dir una cosa, no suporto aquests presidents que no saben passar a un discret segon pla i continuen fent intervencions públiques buscant protagonisme, oi? Oi. I la segona cosa que em va cridar l'atenció són els mots encreuats aquests del Mario Serra. Ah, sí? Aquest noi que li agrada tant jugar amb la llengua. La catalana, A veure, sabíeu que la poesia i la política estan molt lligades? Sabeu que podeu endevinar el futur gràcies a les paraules? Sí. Ja veuràs. Mireu. Qui és l'enemic número 1 dels Estats Units? El Bin Laden. De nom Osama. Això mateix. Per tant, qui guanyarà les eleccions americanes? L'Obama. Perquè rima amb Osama. L'Obama lluitarà contra l'Osama. Molt bé, està bé això. Sí, home, sí. O sigui, escolta, a veure si ho entenc. A veure. Que si l'enemic públic número 1 dels Estats Units fos França, per exemple, guanyaria la Hillary Clinton. Saps per què? Per què? Que trebolin Sarkozy, que ja arriba el Hillary. És que és així, És que la cosa va així, Mira, fixa't, si l'enemic dels Estats Units fos tot el món, sí, el president seria el Giuliani. Sí? Perquè es barallaria amb tothom qui mani. Ai, conxo. Per tant, a Catalunya hauria de manar l'Artur Mas, perquè d'enemics no en té pas. Toma, Roli! Ja està. Pam, escombrant cap a casa. Pam, Aquí el president ha de ser el Montilla, perquè no té enemics ni aquí ni a Sevilla. Toma. Molt bé. Això ho hauríem de discutir, això, el Montilla, tal, que si coses, ho hauríem de discutir. Saps per què? Perquè el Zapatero el posa per ahí. Pujol. Ai, Pujol, no siguis manipulador. Els teus arguments ja fan pudor. Des de Ponent fins a Llevant, Convergència, sempre endavant. Ai, amic convergent, que semblaves intel·ligent. Deixa'm dir-te amigablement que Montilla, president. Oh, Maragall, ets pitjor que un gargall. Vés-te'n al canall, perquè... Posa'm les lliures. Calla un moment. Sí, digui'm. Hola, Soler, què? Què dius? Talleu és bona. És que... Es pot saber què fan? Els pastorets una altra vegada? Això no són els Jocs Florals. Au, va, que els de l'Alboqueria volen començar. Diguin visca Catalunya i prou de versos. Sí, val. Ja va. D'acord. S'ha enfadat, tu. Molt bé. En fi, catalans, catalanes... Per tantes hores passades... Que el Soler no vol que rimem. Perdó, era la inèrcia. Catalans, catalanes... Visca Catalunya. Visca Catalunya, la que perdura i no s'allunya. Ai, perdó. Ja paro amb les paraules, ja paro.